Molt bé, doncs bona tarda i gràcies per l'assistència i gràcies també a la doctora Maite Mascort per acompanyar-nos en aquesta masterclass que, com sabeu, forma part dels EPOMA i que en aquest cas és l'última d'aquesta primera tongada. Després farem la segona part a l'abril i gràcies també doncs, al Museu d'Arqueologia per deixar-nos les instal·lacions, com sempre, per poder fer aquest tipus d'activitats. Us presento breument a la doctora Mascort, alguns, molts ja la coneixeu. Ella és doctora per la Universitat de Barcelona, és egiptòloga, amb un treball de més de 25 anys, o tot just ara 25 anys de treball amb el jaciment d'Uxirrinc. De fet, ara aquest febrer tornarà a marxar cap allà a continuar les campanyes que són ja històriques en el panorama de l'egiptologia espanyola. I a més, com a arqueòloga, ara ho comentàvem, porta 40 anys de professió. Per tant, és una persona de les més formades que hi ha en el nostre país en arqueologia i a més també en egiptologia. És membre fundadora també de la Societat Catalana d'Egiptologia, la primera institució oficial que tenim aquí a Catalunya, que també quants anys porta ja també la societat? Des del 88, imagineu-vos doncs, també. I avui doncs, la doctora Mascort ens parlarà d'un dels molts temes que dona de si el jaciment d'Uxirrinc, que és un jaciment importantíssim per conèixer des d'un punt de vista papirològic per una banda, però des d'un punt de vista arqueològic per una altra, doncs, una època molt interessant, potser no de les més conegudes d'Egipte, perquè tothom sempre estem pensant en el Regne Antic, en el Regne Nou, però aquesta època del jaciment d'Uxirrinc, que és la darrera part de la història d'Egipte, és sumament interessant i ella ens parlarà, doncs, com veieu aquí a la pantalla, de les troballes que ens aproximaran al pas que hi ha des del paganisme fins al cristianisme, a partir de les pintures murals que s'han trobat en les diferents tombes i capelles d'aquí del jaciment. Per tant, moltíssimes gràcies, Maite, i us deixo amb ella. Gràcies. Gràcies a vosaltres, gràcies a Arqueonet per haver-me convidat a donar aquesta xerrada. I efectivament, aquesta part de què parlarem avui és potser també la menys coneguda d'Uxirrinc, perquè quan parlem d'Uxirrinc sempre parlem doncs de les tombes saïtes i dels aixovars trobats en aquestes tombes, però de la part potser més moderna, que és la part que sempre no, deixem pel final, doncs no ho fem tant. Jo començaré, perquè sé que hi ha molta gent que ha vingut moltes vegades a les xerrades i ha estat fins i tot a Uxirrinc, però potser hi ha molta gent que no coneix el jaciment. Primer de tot l'hem de centrar. Uxirrinc és un jaciment que, com veuen, es troba a l'Egipte mitjà i està, si s'hi fixen, no està a la riba del Nil, sinó està a la riba esquerra del Bar Yusuf, que és aquest braç del Nil que desemboca a l'oasis del Fayum. La seva ubicació és molt important perquè després parlarem del nom, però de fet el jaciment està situat, com veiem i els he dit abans, al costat del riu, però està en línia recta amb el que seria els oasis. En aquest cas Bajarilla, però estaria també Harga i Dakhla, els oasis que es troben al desert líbic. Amb la qual cosa, tots els productes que sobretot en època grecorromana es produeixen amb aquests oasis, tenien dues vies per anar cap a Alexandria i cap a la Mediterrània. Una era per la ruta del desert, perillosa, i l'altra era travessant aquest desert i arribaven a Uxirrinc, que tenia port fluvial. I en època grecorromana el port fluvial arribava, no quedava mort, com veuen aquí a l'oasis del Fayum, sinó que continuava i lligava amb un dels braços del delta del Nil i arribava fins a Alexandria. Per tant, el port d'Uxirrinc en aquest moment era un port important. Per tant, estava molt ben situada dintre de la geografia egípcia. I ara entrem amb el nom. El nom d'Uxirrinc, potser vostès ho saben perquè l'han sentit nomenar a vegades, fa referència a un peix, que és el peix Uxirrinc, molt relacionat amb el culte i el mite d'Osiris, que després explicarem res amb dos frases. Però no sempre aquesta ciutat, que és capital del nomus dinovè de l'Alt Egipte, s'havia denominat així. En època faraònica aquesta ciutat es deia Sepermeru i adorava el déu Set, era una ciutat setiana, que això té importància amb el que després també parlarem. S'adorava el déu Set i el seu parèdre femení, la deessa Taueris. Però
Segurament a partir de la dinastia 25, quan els faraons negres reculen cap al sud un altre cop i marxen d'Egipte expulsats pels saïtes, a la zona a prop de l'actual Oxirrinc, en l'enclavament de Sepermeru, va haver-hi una gran batalla i la ciutat de Sepermeru va quedar arrasada, tant que fins i tot avui no sabem on era el seu emplaçament. Podem imaginar-nos que era a prop, però no s'ha trobat encara. I diuen els textos que la capital del Nomus es va traslladar a prop i es va fundar una ciutat que es deia Per Medjet. Aquesta ciutat, en època grecorromana, canvia el nom per Oxirrinc. Després veurem per la importància que té aquest peix dins dels cultes de la ciutat. Però després, en època cristiana, torna a canviar el nom i és la Pemgé cristiana. És a dir, de Per Medjet es converteix en Pemgé. Per tant, el nom ha sofert diverses modificacions, tot i que nosaltres la coneixem sobretot com Oxirrinc. I això és a causa, que com ha dit molt bé el Felip, a causa dels papirs. Quan al segle XIX els papiròlegs Grenfell i Hahn van anar a Oxirrinc i van fer una destrossa important de la ciutat, arqueològicament parlant, i si és veritat, es van endur milers de papirs, que gràcies a això podem conèixer com es vivia en una ciutat en època grecorromana. Jo crec que coneixem la millor d'Egipte és Oxirrinc, jo diria que es coneix millor com es vivia, més que Alexandria, gràcies als papirs. Els papirs actualment estan a Oxford i els estan publicant, encara en queden moltíssims per publicar, i estan publicats en una sèrie que es diuen els Oxirrincus Papiri, i van sortint cada any, surt un volum. Però aquests papirs, escrits en grec, ens parlen de tot, de com es vivia, de la religió, fins i tot s'han trobat evangelis apòcrifs d'època cristiana, escrits en grec, s'han trobat llibres relacionats amb la literatura, alguns d'ells que a l'original s'havia perdut i ara es coneixen gràcies a la còpia d'Oxirrinc, és a dir que el material dels papirs és un material importantíssim per conèixer no solament la ciutat, sinó el món grecorromà a Egipte i a tot el món. Però, malgrat això, la ciutat d'Oxirrinc arqueològicament era molt poc coneguda. Coneixem algunes descripcions de quan Napoleó va anar amb els seus avis, després quan el professor Petri va fer petites excavacions en allà, el gran Felihal, que com els deia la van destrossar quan es van endur els papirs, i Breccia, que va excavar però no a les necròpolis sinó el que era la ciutat. Actualment de la ciutat queda molt poc, està sota un cementiri musulmà i saben que això és com no es toca, i a sota de l'actual poble del Bahnassa. I el que nosaltres excavem sobretot és la part de les necròpolis. Ja per Arqueonet l'any passat vam fer una xerrada que vam parlar de les necròpolis, de les tombes saïtes i grecorromanes, de la necròpolis alta, però aquest any fem un pas endavant i parlarem dels últims, com si diguéssim, els últims monuments pagans i el pas al cristianisme, perquè Oxirrinc, la Pemgé cristiana, també va ser molt important dintre de les ciutats cristianes d'Egipte. Només per centrar-nos una mica, els he portat un mapa o un plànol molt esquemàtic de les zones que parlarem. La necròpolis alta és la zona on nosaltres en aquests 25 anys hem excavat més i més continuadament, però en un moment donat, i per qüestions a vegades, jo treballo al Servei d'Arqueologia i nosaltres aquí fem moltes vegades excavacions d'urgència, perquè es fa una obra i surten restes, o pel que sigui. Però a Egipte també ens vam trobar en un moment que hi havia uns lladres que estaven fent clots per la zona de la necròpolis i ens van cridar corrents que anéssim a salvar el que havíem fet malbé i després ho veurem. Per això ens vam estendre fora muralles, aquí veuen la muralla de la ciutat,
Això formaria part, aquesta necròpolis alta. És una necròpolis important perquè és una necròpolis urbana, que això és rar, que normalment les necròpolis sempre estan fora muralles i veiem aquí un hipòdrom, aquí veiem una porta, un tetràpilon, és a dir, un teatre que Petri encara el va veure i ara només hi ha un forat i una palmera, fa molta pena, perquè la gent del Wagner s'ha agafat les pedres per fer-se les seves cases. No? Però, o sigui, trobem en aquest moment tots els elements que hauria de tenir una gran ciutat grega i romana, no? Els edificis públics, els temples. Sabem pels papirs que hi havia una sèrie de temples a diverses divinitats, que després en parlarem, però fora muralles vam trobar un ermitatge cristià que el vam haver d'excavar a correcuita perquè era fruit d'un expoli de furtius, una zona impressionant que nosaltres li hem dit la fortalesa, i Los Ireion. Bueno, Los Ireion és el meu jaciment preferit, a part de que vaig fer la tesi de Los Ireion, és perquè l'he excavat jo des del primer moment, i és com si fos, això dels arqueòlegs sempre diem, el meu, no? Però és el meu fillet, com si diguéssim Los Ireion, que és un temple dedicat al déu Osiris, on es feien els rituals relacionats amb la mort i el renaixement del déu i també relacionats amb la inundació. I ara els hi faig una pregunta. Qui era el déu patronímic d'Oxirrinc? Era Set. Com és que hi ha un temple dedicat a Osiris a dintre del recinte de la ciutat d'Oxirrinc? Doncs, en el moment que es fa el traspàs de Sepermeru a Permetge, estem en el moment de la dinastia, finals de la 25, dinastia 26, que és el moment en què el déu Set comença a ser considerat com el maleït. Fins a aquest moment, durant tota la civilització egípcia, amb aquesta civilització tan dual, el déu Set era dolent perquè havia assassinat Osiris, però no deixava de ser que era un déu del panteó i que a més era el protector de l'exèrcit, el déu del desert, que també tenia la seva part com benèfica, podríem dir-ho d'alguna manera. En canvi, a partir d'aquest moment de baixa època, Set es converteix en el maligne i queda proscrit. I el culte d'Osiris comença a ressorgir amb tanta força que fins i tot ciutats amb tanta tradició setiana tenen un culte o tenen un temple o tenen diversos cultes dedicats al déu Osiris. Una vista general de la necròpolis alta en el qual hem de tenir clara una cosa que és molt simple però que ens anirà molt bé per poder classificar de seguida les restes. Totes les tombes que trobem aquí, que són construïdes en pedra, són sempre d'un moment més antic, és a dir, són o saïtes o grecorromanes. I les construccions fetes amb tubot són les construccions cristianes. Excepte aquest recinte d'aquí, que és la gran basílica que després veurem que aquesta està construïda en pedra, tot i que té forces estructures de tubot. Però el que parlarem ara serà de les construccions amb tubot de la necròpolis alta, que parlarem al final, i ara, després d'una breu explicació de quatre punts de religió, ens anirem cap a fora muralles, Osireion, fortalesa, eremitori. Les quatre idees de religió que a mi m'interessa que vostès tinguin molt clar perquè estan molt relacionades amb el que parlarem avui, la relació que té la deessa Taweris amb Oxirrinc. Què els he dit abans? El déu de la ciutat era Set i el seu paredre femení Taweris. Taweris va ser més llesta, Set va ser proscrit, però Taweris no. Taweris va quedar com a la deessa principal d'Oxirrinc en època grecorromana. I va ser així fins a l'arribada del cristianisme, que tot canvia. I com es va poder quedar a Oxirrinc? Pues es va poder
quedar, diguem-ho així, entre cometes, perquè saben que a partir de baixa època les divinitats tenen molts sincretismes. I Auxirrinc, Taueris, es va convertir en Atenea, es va assimilar a Isis, per tant, com a Isis, dona d'Osiris, i es va assimilar també a Afrodita. És a dir, aquestes assimilacions una mica estranyes, però que en aquest moment es donen. Però el que més m'interessa a mi és que, fixin-se el que els he posat aquí, Auxirrinc, la deessa Taueris, fou venerada amb la forma del peix Auxirrinc. Per tant, el nom de la ciutat venia per l'assimilació de l'animal de la deessa principal, i que és l'Auxirrinc. Perquè nosaltres sempre parlem de l'Auxirrinc en masculí, perquè tant en castellà com en català els peixos són masculins. Però fixin-se quina corona porta el peix. Porta una corona atòrica, una corona femenina. Per tant, és la peix Auxirrinc. Sona rar, però per entendre'ns que és femenina. I l'Auxirrinc, com vostès saben, està molt lligat al mite d'Osiris, perquè Plutarc ens va dir que quan Set, amb la segona mort d'Osiris, esquartera el cos d'Osiris i enterra tots els bocinets per tot Egipte, sempre diu tots menys un, el falus, perquè se'l menja el peix Auxirrinc. I a partir d'una traducció, potser no gaire acurada, del text de Plutarc, sempre s'ha dit el peix Auxirrinc es va menjar el falus d'Osiris, per tant, el pobre Osiris es va quedar sense falus i per això van haver de fer un de fusta on va reposar Isis com un ocell i va quedar embarassada del seu fill Horus. Si ara ens pensem una mica la mentalitat dels antics egipcis, quina és la seva major preocupació? Momificar-se. I momificar-se com? Mantenint totes les parts del seu cos. Si vostès veuen unes mòmies ben fetes, fins i tot les ungles les cusen ben cosidetes perquè no es perdin pel camí i els hi posen uns didals. I tot el cos queda conservat. Sembla ben estrany que l'òrgan de la reproducció, l'òrgan de la fecunditat, l'òrgan que farà que es pugui reproduir en el més enllà, sigui l'òrgan que el pobre Osiris ha perdut. Les noves teories ens diuen que la peix que és femenina, Auxirrinc, sí que es va empassar el falus d'Osiris, però se'l va empassar per protegir-lo i dintre del seu cos es va regenerar. Per tant, el falus d'Osiris estava regenerat i podia tornar a donar vida. Tot i que és una teoria arriscada, ve avalada per egiptòlegs de prestigi, el professor Goyon i altres professors, estan cada vegada més convençuts en que hi havia potser un problema de traducció amb el text de Plutarc. Pels papirs, nosaltres sabem que a Auxirrinc hi havia diversos temples dedicats a la deessa Taueris i també dedicats al peix Auxirrinc. Hi ha aquesta inscripció que ara està a Itàlia, però que fa referència a la donació d'un propileu al temple de Taueris. I és l'època de Ptolomeu X, és una època ja molt, molt tardana. És a dir, que al final de l'època ptolemaica encara hi ha encara hi havia temples dedicats a la deessa Taueris. I fixin-se la decoració. La decoració, en la part de baix, si s'hi fixen, hi ha un Auxirrinc, ho sabem, amb la corona tòrica, i un lepidot. Els dos peixos que es relacionen amb l'arribada de la inundació. Quan Egipte està sec, que és el moment més perillós perquè les aigües estan tèrboles i ja està ple de microbis i tot està a punt de morir-se, i llavors arriba la vida. I com arriba aquesta vida? Amb el flot de la inundació, que ve amb l'aigua fresca que ho purificarà tot i porta el llim que farà ressorgir la vegetació i la vida d'Egipte. I quan saben,
part de que construeixen els nilòmetres i saben que la capa freàtica comença a aixecar-se o a ser més important i saben que arriba la inundació, ho saben perquè comencen a aparèixer en el Nil aquests dos tipus de peix, l'oxirrinc i el lepidot. Per tant, són els primers que arriben i anuncien aquesta inundació. I aquesta representació dels dos peixos afrontats davant d'un altar o d'un lotus obert ho tenim representat amb diverses tombes de la necròpolis d'Oxirrinc. Aquí el veiem a la tomba número 3, una tomba que ja coneixíem, que és una tomba ptolemaica. I aquí està molt fet malbé, prop d'un calc antic vam poder treure aquí la mateixa imatge, l'epidot i l'oxirrinc davant d'un lotus blau obert. En la representació de baix també és molt osiriaca. Si fixen, la Pilar Jet, el fetit, bueno, un dels amulets d'Osiris, els quatre fills d'Horus i els quatre fills relacionats també amb els cultes funeraris de l'Irti Enti. I en diverses tombes de la necròpolis alta fan referència a aquest culte de Tuaris i fan referència també, en època saïta, a aquests cultes pagans que estan relacionats amb la inundació i amb Osiris. Ah, perquè no els he dit, però referències al déu Set no n'hi ha cap d'època grecorromana. Només hem trobat una petita plaqueta d'època bizantina. Què dius, d'època bizantina? Com pot ser que facin encara referència a Set? Però el que és molt curiós, hi ha un papir, que és el papir Jumilac, que està escrit en època ptolemaica i encara parla d'Oxirrinc com la horripilant ciutat que encara adora el déu Set. És a dir, que la tradició era forta, no?, d'aquesta tradició setiana, tot i que ja no tenien aquesta devoció. Però el que els vull dir és que moltes de les tombes saïtes fan referència a la Taueris, al culte d'Osiris i a l'Osireion. I ara ho veurem molt ràpidament. Aquesta és la tomba número 1, que és la tomba d'un sacerdot que es diu Jared, però fixin-se quins títols té. Diu profeta de Bastit del Perhef, profeta de Tuaris, i aquesta tomba està a la necròpolis alta. És a dir, en època saïta, el culte a Tuaris era tan important, grans personatges d'Oxirrinc eren fins i tot sacerdots d'aquesta deessa, però també d'un altre lloc que es diu Perhef. Què vol dir Perhef? Això ens agradaria saber, perquè Per ho tenim molt clar, és casa. Hef ja no està tan clar. En alguns llocs veuran escrits també Hefa. I no, de fet encara no ho tenim del tot clar, però potser fa referència a la cavallera, perquè la casa de la Trena, si s'hi fixen, aquí hi ha el jeroglífic, o bueno, podria ser, perquè si ens remuntem als cultes egipcis, el cabell està molt relacionat amb el culte funerari. De fet, si veiéssim algunes representacions de les tombes, veiem que quan es mor algú, el primer que es toquen les ploraneres o el seguici fúnebre són els cabells. I els textos ens diuen i es masseguen els cabells, es tiren cendra o es rapen, o quan veiem algun ostracó representant el faraó amb barba i rasurat el cabell, o Isis i Neftis, quan estan plorant a Osiris, es rapen el cabell i es tiren cendra, i hi ha balls relacionats amb el seguici fúnebre que fan moltes coses i els cabells van cap endavant i cap enrere. És a dir, el cabell té tanta relació sexual i sensual com quan els textos eròtics
i dues persones volen fer l'amor, a l'home li diu a la dona posa't la perruca, perquè és així de sensual el cabell, doncs també té la part més trista, no? de ser un element important en, en els funerals. I no hem d'oblidar, i els avanço, Perhef és el nom que té a l'Osireion, que després ho veurem. I a l'Osireion és on es celebrava, es manifestava aquest culte funerari de mort i renaixement del déu Osiris. Per tant, podria estar relacionat pel nom, però no és el 100% segur. Però a la tomba 14, també una tomba saïta, a la cambra de Tadior, també és molt interessant perquè en els vasos canòpics es mencionen els títols del seu pare i diu que era profeta d'Amon de les aigües i profeta d'Osiris, el primer de l'infinit. Amon de les aigües. Amon de les aigües és un títol que rep el déu Amon quan la inundació arriba per primera vegada i li mulla els peus, és a dir, torna també a renéixer la divinitat. I a l'Osiris, el primer de l'infinit, és el títol que és el nom que té l'Osiris de l'Osireion, és el seu títol. D'Osiris n'hi ha molts, hi ha un, bueno, Osiris és una divinitat, però cada ciutat o cada temple té el seu epítet particular. I l'epítet d'Osiris d'Oxirring és el de primer de l'infinit. És maco, no? El primer que, del poètic, si més no. Per això és important també relacionar, perquè això també ens està donant la idea de que en època saïta havia d'haver un Osireion. Ja m'he avançat una mica, però és que no puc deixar de dir-ho, no? I als anys 50, els antiquaris del Caire van aparèixer una sèrie de llocs i una mena, però hi ha jo crec que deuen haver-hi uns 10 o 12 blocs d'un temple ptolemaic que es va ser desmuntat i que es va vendre a trossos. I ara es troben molts d'aquests blocs al Museu de Leiden, també al Museu de Besançon, i altres estan a col·leccions privades. Però si ens hi fixem, fixin-se el que diu la inscripció. Horus, el ben estimat, fill d'Isis i Osiris, senyor del Perhef. Tornem a dir que aquest Osiris estava en aquest temple. Dedun, fill d'Osiris, fill de Tueris, l'Ametjat. Dedun és un déu que prové de Núbia. Sí? Els Metjat o Metjaui eren els que protegien els camins, les fronteres, la guàrdia fins i tot personals dels faraons, i eren els que provenien també de Núbia. D'on ve la inundació? Ve del sud, també ve de Núbia. És a dir, està relacionat possiblement amb el títol de la deessa Taueris, perquè potser a prop d'Oxirrins hi havia un campament de Metjauis. I és, què és Taueris? Senyora del Perhef. Per tant, era l'esposa d'Osiris. Tu eris Metjat, gran en sortir l'Egit, torna a repetir, senyora del Perhef. És d'època ptolemaica, si veiem els relleus no tenim dubte. Aquests relleus tan assins com gordinfloncillos i amb aquestes galtones rodones, i perquè no li veiem la panxolina, que si no també seria com molt rodoneta, i els melics horitzontals, i aquestes corones, bueno, de fet és típicament ptolemaic el relleu, i ja els dic, n'hi havia varis, però que fan referència a aquest temple. Ara els ensenyo aquesta foto, és una foto una mica antiga, de la zona de la basílica, que després parlarem amb més cura. Aquesta basílica, els hi avanço, és una estructura, com poden veure, molt gran, feta de pedra, amb una cripta, que després veurem d'època cristiana, però que possiblement
en el moment antic era un temple pagà. I si fem cas als papirs, que ens diuen que en aquesta zona, però això sí que és purament una hipòtesi, hi havia un temple dedicat a Serapis. És possible. Però el que sí que és, vaja, que és cert, perquè ho hem estat comprovant, és que en un moment va ser una via processional que enfila en línia recta i va a desembocar a la porta de l'Ocireion. Per tant, és possible que aquest fos el temple d'on sortien els sacerdots quan anaven cap a l'Ocireion. I a l'Ocireion està en un lloc que, com diuen els textos, allà on res no es veu i res se sent. Perquè què és un Ocireion? Encara que es diu que és un temple dedicat a Osiris. Però què passava amb aquest Ocireion? Per què servia? Per commemorar, com hem dit abans, la mort, el renaixement del déu Osiris i l'arribada de la inundació. I com es celebraven aquests misteris osiríacs? Doncs es celebraven perquè cada any, durant el mes de Hoyak, Hoyak és el quart mes de la inundació, és a dir, ja ha arribat la inundació i comencen a recular les aigües. El terra està perfectament hidratat i està perfectament cobert d'aquest llim nodrici que ve del centre d'Àfrica. És el moment en què comença a créixer la vegetació. És el moment que reneix la vida. Doncs l'últim dia del mes de Hoyak és quan se celebraven aquests misteris, que consistien en enterrar en aquests temples uns simulacres de mòmies del déu Osiris. I aquests simulacres de mòmies que s'enterraven havien estat fets en un temple de la ciutat. Qui no diu que no sigui aquest possible temple de Serapis, que quan ja estaven fetes aquestes petites mòmies se n'anaven cap a la nit, possiblement, perquè diuen els misteris que sortien els sacerdots amb torxes, clar, si sortien amb torxes hauria de ser a la nit, i en silenci arribaven fins a l'Ocireion on es feien una sèrie de rituals. Amb aquesta foto aèria podem veure, bueno, aquí el que no veiem és que aquest Ocireion està en un lloc que fa una mica de turonet. Amb la foto aèria no es veu. De fet, hi ha un desnivell de 3 metres, no és gaire, però sí que fa un petit turonet que fa referència al turonet propi de la tomba d'Osiris, on estava enterrat el déu. Però el que sí que veiem és un Témenos que està protegit per una muralla, que hem tingut la sort de no trobar-la sencera, però sí suficientment fragments de tubot per poder lligar tot el perímetre, que sembla molt gran i sembla que aquí hi hagi com una línia, però no, quan vam excavar no hi havia res, que a més està construït aquesta part d'aquí, aquesta ampliació és d'època romana però que no va arribar a bon port, que té la porta orientada cap a l'est, és a dir, cap al poble, i que hi ha una sèrie d'elements. Potser el més important és l'entrada amb aquest temple subterrani, és un hipogeu, també ho diuen els textos, ha d'estar enterrat, i tenim un llac sagrat, tampoc és una cosa estranya en un temple egipci, en tots la majoria tenen un llac sagrat, jo crec que serveix per tenir aigua i per fer tots els rituals relacionats amb aquesta aigua, és a dir, les processons fluvials, i té una zona d'ofrenes que després la veurem amb detall. És gran, fa 165 metres de costat nord-sud i 105 est-oest, total 17.325 metres quadrats, vull dir que és bastant. I els dic, tot i que a més està construïda la part est. Aquí hi havia un pou
en aquesta cantonada també és important. Els he dit abans que els nilòmetres eren els que sabien que quan era quan arribava la inundació, amb els pous cap a Freàtica, se sap abans que quan arriba al riu. I molt curiós, en aquesta cantonada d'aquí es va trobar un floc de cabell humà, protegit com amb un tros d'àmfora. Això ens fa més... ens diu que és efectivament que el nom de Perhef està relacionat amb el cabell. Home, jo vull creure que sí, però clar, no deixa de ser una hipòtesi que per haver trobat un floc de cabell tampoc la pots acabar de dir al 100%. Ara, és original que la cantonada, que els dos murs s'ajunten, hi hagi aquest dipòsit. Això és la zona de les ofrenes, que són petits foquets. Aquí hi ha un paveter, aquí un altar de banyes, perquè els textos ens diuen que s'havia de fer una ofrena diària a la divinitat. Nosaltres no hem trobat 365 foquets, però sí 240, que ja són molts, i no hem acabat d'excavar. I hem tingut la sort de que entre les ofrenes que hem trobat hi ha aquests petits platets. Hi havia una olla que dins hi havia els pinyols de dàtils. Sabem que el dàtil era un aliment especial del déu Osiris. I aquestes taps de llim amb les estampilla, que si veuen la part de sota està folrat amb fulles de vinya, que eren els taps d'àmfora que tapaven àmfores de vi. També sabem que el vi està relacionat amb el culte d'Osiris. És a dir, que amb això ens està dient que les ofrenes són típicament osiríaques. I per més sort, hem trobat una sèrie de monedes que la qual cosa ens estan dient el moment d'abandó de l'Osireion. Llegeixin. Adrià, Marc Aureli, segle II després de Crist. Qui era Adrià? Adrià era un emperador romà, que potser era un dels emperadors que més ha estimat Egipte, que més va visitar Egipte, i tots coneixem el seu amant Antinó, que va morir al riu, bueno, va morir ofegat com Osiris. Per tant, Adrià el va divinitzar, convertint-lo en l'Osiris Antinó. I Adrià era potser el que més va fer en aquest moment d'època romana per salvaguardar els cultes osiríacs de l'Egipte romà. Per tant, no és estrany. A més, sabem que Adrià va visitar l'Osireion d'Oxirrinc, perquè ho diuen els papirs. Per tant, sabem que a l'Osireion d'Oxirrinc hi ha una part, jo ja puc córrer, una part saïta, una part grecorromana i una part ptolemaica i una part romana. Anirem ràpid perquè els hi vull ensenyar moltes més coses. Això seria un temple en forma de T invertida aquesta cantonada amb un petit maó de fundació, i aquí és l'entrada que entraríem a l'Osireion amb aquestes lloses tan imponents, amb aquesta escala. Es veu bé? Sí? Encara que hi hagi la llum aquí, sí? Vale. Bueno, això és la planta de dins, i jo crec que era primer un pou i després es va convertir en aquesta entrada, perquè aquí hi ha si s'hi fixen les marques per poder anar baixant sense escala. Millor així, no? Bueno, l'escala perfectament construïda, que és l'entrada amb aquest hipogeu. Això és la part inferior, que hi ha un vestíbul, dos galeries, una galeria superllarga i una superenana, superpetita.
Això és original, eh? Quan els digui el que hem reconstruït ho veuran de seguida. Bueno, això és l'entrada, un vestíbul amb aquests nínxols. Aquí hi havia restes de l'oli de les làmpades, d'oli. És a dir, quan arribaven aquí bé, havien d'il·luminar-se per poder entrar. Això és la primera sala, que segurament, si ho veuen, estava coberta amb volta. Això és lo nou. O sigui, lo lleig és lo nou. L'antic està molt, molt millor construït. Per què vam haver d'aixecar aquesta paret? Doncs perquè l'Ocirellon havia estat violat des de feia quantitat d'anys, havien endut les pedres i quan vam entrar nosaltres els arquitectes ens van dir que o l'apuntalaven o no entraven mai més perquè es podia ensorrar. Per tant, el que van fer els arquitectes va ser construir una parets per poder sostenir aquesta mena de volta natural que estava tota amb esquerdes, no sé si les veuen, i que aquests blocs eren els que de quan en quan sentíem un soroll i feia bloc, que si estàvem a dins ens podíem quedar. Doncs això és natural, vull dir, és original, i com els obrers d'ara no ho saben tant com els d'abans, aquesta més dolentetes, però és fàcil perquè en arqueologia sempre la part que es restaura s'ha de veure, i aquí es veu claríssimament. No? Llavors, després d'aquestes dues sales, hem entrat per aquí, fan una mena de giragonsa i arribem a la sala més important, que és la sala de l'Osiris, perquè aquí és on es devia fer el culte osiríac, amb una estàtua que medeix més de 3,30 m. Aquí veuen la sala aquesta des d'una altra perspectiva, i aquí veuen el pobre Osiris com el van deixar els lladres. A veure, un dia que ens truquen d'Egipte i ens diuen que la policia ha agafat amb uns senyors que deien que era l'Spanish Mission, eren els lladres, i que els havien agafat, i gràcies a això vam descobrir l'Osirellon, i el que volien era emportar-se l'estàtua de l'Osiris. L'estàtua de l'Osiris és immensa i pesa moltíssim. I què van fer? Doncs van intentar primer, mirin aquí, tallar-la per aquí, el no poder tallar el cap, i el no poder doncs, van agafar i van... Sí. Per les mans que veiem, normalment els osiris estan així, sí? Tenim clar? Aquest està així. A partir d'època grecorromana, i bueno, a finals de l'època saïta, els osiris deixen d'estar, no tots, però una de les maneres de reconèixer un osiris tardà és que està amb els dits polses cap amunt i la mà una sota de l'altra. Per tant, sabem que aquest Osiris és d'època finals de l'època saïta o d'època grecorromana. Si veiem la decoració perfecta d'aquesta façana de Palau, que recorda molt les tombes saïtes, i el conjunt, ai, què he fet? Perdó. I el conjunt dels carreus que són iguals que els de les tombes saïtes, jo crec que aquesta sala és saïta, i possiblement aquesta és la part saïta de l'Osirellon. Aquesta és la petita passadís, que jo crec que és d'època romana, de l'època d'Adrià, perquè només hi ha un nínxol, i dintre es van trobar una sèrie d'elements que després els explicaré. I aquesta és la galeria gran amb tots els nínxols, n'hi ha 56, i en aquests nínxols és on s'enterraven els simulacres d'Osiris, amb una xuva, que ara el veurem. Què diuen els nínxols? Bueno, els he portat un. Nínxol és el nínxol 25. Diu, any 33, any del regnat de Ptolomeu VI. Bueno, no es veu, però és Ptolomeu VI. Vida, salut i força. Ptolomeu, estimat d'ells, que visqui eternament. El faraó, vida, salut i força. L'Osiris que precedeix els occidental, el gran déu del Perhef. Per tant, és el déu del Osirellon. Bueno, aquesta és la galeria, la veiem molt ràpida, amb una fase, ja té dues fases, una primera i aquesta segona.
I el que és, bueno, això és el final de la primera fase que té aquesta paret de tanca. El més interessant, vostès com començarien a omplir la galeria? Jo des de l'inici, no? Aniries fent així. Ells no. Des de la primera fase, aquest és el primer nínxol i van fent ziga-zagues. Per tant, aquest és l'últim, que és de Ptolomeu X. Per tant, Ptolomeu VI a Ptolomeu X. Gràcies a les inscripcions podem saber com es anaven omplint. Aquesta és una foto de vista des de l'altra punta, com si diguéssim, amb els nínxols, aquests estan en pitjor estat. I en aquesta segona fase, el més probable és que ja no tinguessin les inscripcions a la porta, sinó amb unes lloses de tancament. Perquè si s'hi fixen, aquesta llosa de tancament és molt més moderna, ja que és de Berenice IV. Però tornem. Com eren aquests simulacres d'Osiris? N'hi havien de dos tipus. Un, que eren l'Osiris Gentiamentiu, que es feia amb un motlle, amb la forma d'Osiris, es posava llim del Nil, es plantaven llavors d'ordi i es regava. Quan creixia, és el que s'anomenen els osiris vegetants. Aquests osiris vegetants, el que es feien és que les dues meitats del motlle d'osiris s'ajuntaven, s'embenaven, es posaven els amulets i es deixaven al temple. Els de l'any anterior es tornaven a embenar, els li posaven unes màscares de plata o d'or o de coure, els atributs de la divinitat, els arreglaven i es portaven a enterrar. I aquí el veuen, un d'aquests Osiris que, com els he dit abans, el jaciment estava completament expoliat, els lladres s'havien d'endur tot el que tenia cert valor, la màscara, els atributs, que eren d'or, i han deixat aquesta mena de cosa pobreta que queda com que és sorra i llavors de... que això no els interessava, per això ells es pensaven que no podien vendre. I després hi havia un altre Osiris, que és el que es diu l'Osiris Socaris, que estava fet, se'n recorden quan hem parlat del mite d'Osiris, que hem dit que els 42 bocinets d'Osiris van ser enterrats a les capitals? Hi havia un producte que venia de cada lloc on estava enterrat l'Osiris i feien una matèria i també s'embenava, bueno, aquí segurament tenia el falus que devia ser folrat d'or, per això el van arrencar. Aquí veuen algunes de les màscares, aquestes d'or, aquestes són de plata, i un ecat que devia estar als braços, que això ho van perdre els lladres quan s'ho van endur. Perquè nosaltres tota la terra que vam treure de dins de l'Osiris la vam garbellar. Va ser molta feina, però gràcies a això hem pogut trobar aquestes cosetes. Acompanyat a les pseudomòmies osiriaques hi havia també algunes figures d'Osiris. Fixin-se com estan fetes totes, en llim. I a sobre del llim hi posaven doncs, pedor o el que sigui. Els he posat les marques dels centímetres perquè tot el que hi ha a l'interior d'aquests petits nínxols, tot és en miniatura. Nosaltres quan érem petites jugàvem amb fireta, doncs tot és de fireta, superpetit. Hi ha aquestes figures osiriaques que són molt rares perquè si s'hi fixen tenen la mà que es tapa la zona genital, són molt rares però no tinc temps d'explicar-los-hi ara. Jo no n'he trobat cap paral·lel més que l'Osireion. I quants Osireions es coneixem a Egipte? Tres. L'Osireion de Bidós, que és un Osireion especialíssim que no ens voldrem comparar perquè és un Osireion d'època de la dinastia XIX, del faraó Seti, que també es rememora la mort i el renaixement de Seti com Osiris, que és fantàstic. L'Osireion de Karnak, que està a la part més est del temple d'Amon de Karnak, que és molt similar a aquest, que és de Ptolomeu IV,
però que en lloc de ser i pugeu, està construït perquè la capa freàtica a Karnak és molt alta i s'hagués desfet, que constructivament no està mal, però no té aixovar, i després molts de pseudomòmies osiriaques trobades sobretot a l'Egipte mitjà i a la zona de Tebes, però que no tenen una estructura d'un temple, sinó amb una roca, amb un uadi, hi ha unes quantes nínxols excavats, és a dir, no tenen estructura de temple. Per tant, actualment coneixem, ja sé que és fent-se una mica de propaganda, però Abidos, Karnak, Uxirrinc, que comparant-se amb Abidos i Karnak és important, no? Aquesta és una necròpolis que hi ha a Tehna, l'Egipte mitjà, que si s'hi fixen hi ha un sarcòfag, nosaltres no en tenim, nosaltres tenim el nínxol que li fa de contenidor, i dintre la figura d'Osiris amb la corona i una màscara, i a dins que hi ha uns elements de protecció que són unes boles, els quatre fills d'Horus i un escarabat alat. Nosaltres hem tingut la sort de trobar pràcticament tot l'aixovador d'aquests nínxols. Els escarabats alats, els quatre fills d'Horus, en miniatura, i aquests ja són divertidíssims. Alguns d'ells amb una capa de betum i unes caixetes. Unes caixetes que jo vaig interpretar com si fossin com unes naus on hi havia la part important i sagrada, que estaven tapades, que en un primer moment no sabíem què hi havia dins, que tenien unes inscripcions que feien referència a un punt cardinal i a una divinitat. N'hi ha moltes. Són curioses, les inscripcions. La bola d'aquell que està al front dels occidentals, el quart de l'oest, el quatre est, fan referència a aquests punts cardinals. Però què hi havia dins de les caixetes? Doncs dins de les caixetes hi havia una bola màgica, i de boles n'havíem trobat moltíssimes sueltes. I fan referència al ritual de les quatre boles, que està superben representat a Karnak. Això és la tomba d'Osiris, el faraó Taharqa, que llença les quatre boles, els quatre punts cardinals, i la bola es converteix en una llengua de foc per protegir el déu Osiris. I aquí veiem la deessa Neith, també, i nosaltres tenim aquests petits cons amb la deessa Neith Arquera, també protegint la tomba d'Osiris. Els maons màgics, els amulets, aquests segells que segur que tancaven algun recipient important. A mi em fa molta gràcia aquest de l'escala, perquè l'escala està relacionada amb Osiris. Quan Osiris havia de pujar al cel, no podia, i Re li va donar una escala perquè pogués pujar, o sigui, està molt relacionada la idea de l'escala. I material d'ofrena, les minis tauletes d'ofrena, pavaters, també taules amb pavaters, el material orgànic, havia de menjar l'Osiris, la mòmia de l'Osiris, pastissos i l'ofrena per excel·lència, que és el pa, no? Fins i tot amb la forma del pa. I tot i que m'he extès molt i ara hauré d'anar molt de pressa, però passem a l'Egipte cristià, els coptes. La tradició local ens diu que va ser Sant Marc qui va fundar l'església copta i sobretot va tenir lloc a Alexandria, lligada al judaïsme i a l'helenisme, tot i que no tenim cap referència arqueològica que parli del segle III i Sant Marc. Nosaltres, en principi, hi havia en aquest moment una sèrie d'anacoretes, és a dir, de gent que no podia pagar els impostos i va haver de traslladar al desert. A les persecucions contra els cristians també es van haver d'anar cap al desert i van formar formar els eremitatges, i sobretot a Dioclecià, el gran
moment de l'era dels màrtirs, que aquest faraó va matar a quantitat de cristians. I a partir d'aquest moment comença una manera de comptar els anys a partir d'aquest moment de l'època de Dioclecià. I a Egipte també neix el monaquisme i, important, el Concili de Calcedònia a partir de l'any 451, perquè l'Església copta se separa de l'Església de Roma. Per tant, aquestes són unes dades que els he volgut explicar. I el que els deia, Auxirring, a l'època cristiana, va ser una ciutat episcopal, hi havia bisbe, gran quantitat d'esglésies i monestirs, i que hi vivien més de 5.000 monjos i 5.000 monges a finals del segle IV, i hi ha molts papirs que ens parlen dels evangelis apòcrifs. Molt ràpidament, un eremitori. Què és un eremitori? El lloc on viu un monjo. Llavors, a Auxirring vam tenir la sort, això també va ser una excavació d'urgència, que amb la fotografia aèria podem veure molt bé, i aquí al mig hi havia aquesta mena de monticle i es veien unes inscripcions. La planta és una planta molt assequible, és un lloc on vivia, li dic, el monjo, tenia un lloc per resar, un lloc per dormir i un lloc per cuinar i un lloc d'amagatzament, i ja està. O sigui, hi podia viure amb un acòlit, és a dir, amb algú que estigués, que l'ajudava. Feien vida aquí i, com a molt, podien fer la vida religiosa en conjunt amb altres monjos dels eremitoris. Aquest és el que vam excavar nosaltres, força ben conservat, tot i que les parets blanques així per la meitat és perquè veure els animals que pugen. Això ho trobem també a Deir el-Medina. En aquesta sala es va trobar una àmfora de vi que devia tenir el monjo per consum propi, i sort vam tenir de trobar una moneda. Per tant, podem datar aquest eremitori de finals del segle IV després de Crist. Dues vistes més. Aquesta és la part de culte, la sala més gran, on hi havia un absis amb diversos escrits que fa referència al papa Mena. Apa vol dir pare, pare com a sacerdot, el pare Enoch, a l'apa Paul i a l'apa Jeremies, és a dir, que fan referència a homes sants o homes bons. Aquí l'habitació de dormir, que a la capçalera encara es podia veure l'empremta d'una creu, i van fer una reconstrucció en 3D per tenir una idea de com seria aquesta petita cel·la monàstica. No? A la zona del delta n'hi ha molts d'eremitoris, se n'han trobat molts a Egipte. Aquesta és la zona de la fortalesa. La fortalesa va donar unes restes arqueològiques molt interessants. Possiblement, en els últims moments es va ser una fortalesa bizantina, al segle V i VII, tot i que va durar fins a l'arribada dels àrabs, i en l'època de l'arribada dels àrabs encara funcionava aquesta fortalesa. Segurament en un moment anterior podia haver estat un domini agrícola, és a dir, aquestes cases fora muralles que tenien els grans camps de conreu que els gestionava una família rica de la ciutat, que coneixem pels textos que hi havia una família dels Apions, o un monestir. Els hi passaré quatre estances. Aquí hi ha el sector del refectori, el sector de la basílica i el sector dels conjunts d'esglésies. Jo me'n recordo que quan va excavar la doctora Eva Subias, i un dia va arribar a casa a l'hora de dinar i diu: "He trobat un capitell que sembla que continua un fust de columna. A veure què serà." Es va convertir, clar, això
aquí això no ho trobem, no? Va convertir en un recinte on possiblement es celebrava un culte martirial. I si fixen, els capitells cada un és diferent, o sigui, això estan reaprofitats possiblement d'un temple d'època ptolemaica o d'època romana més important. Però no deixa de ser interessant, i si fixen, en el terra encara es veu com està més desgastat, perquè possiblement en aquí hi havia un cancell de fusta i a dins la relíquia del màrtir, i els peregrins anaven donant voltes, no?, per donar per rendir culte en aquesta relíquia. Al costat hi havia una altra capella oratori que es va transformar al segle VI, i nosaltres, per conservar el tubot, el que fem és que el tapem. Segurament aquestes construccions estaven cobertes amb volta, ara és impossible que els nostres obrers puguin fer una volta de tubot. Per tant, millor és fusta que respiri i transpiri la part interior, però que es pugui conservar. En època posterior, aquest recinte es va modificar i es va convertir en un centre industrial. Aquí veiem uns forns d'àmfora, d'unes àmfores típiques egípcies, que clar, també és curiós trobar l'àmfora dins encara a mig coure, i l'altra amb aquesta mola, doncs, per poder moldre el gra o el que sigui. El segon recinte és aquesta mena d'estructura. Aquí veuen la volta de canó perfectament feta, i aquí que està ja, que s'havia derrumbat. Segurament és un refectori o un lloc de reunió, però el més interessant són les pintures. Són unes pintures que estan amb dues parts de l'església, però la que estava sota la volta conservada són millors, i és un culte a la creu. El culte a la creu en època cristiana és tardà, després ho veurem en una altra pintura amb més detall. La creu era considerada un element no acceptable en els primers moments del cristianisme, perquè era el lloc on havia mort Crist, quan després es va convertir en el símbol del cristianisme, però en els primers anys no. Per això considerem que és del segle VI, ja és una mica tardà. I aquí veiem els animals que estan adorant a la creu, ara no em surt el nom, és una ovella, bueno, una ovella no, un carnero, sí. I jo li vaig preguntar, dic, ai, quina cua més grossa que té. I em diuen, no, perquè els carneros, que ara no em surt el nom en català, del desert la tenen molt gruixuda, perquè com hi ha molt poca aigua, tenen greix, i quan necessiten alimentar-se van desfent el greix de la cua, i si no tenen aliment. O sigui que és la raça autòctona de la zona del desert. I aquesta mena de gasela, o no sabem ben bé quin animal és, que ja té una manera de tractar una mica que recorda el romànic, no? I aquí el veiem amb més detall, no? La creu i els dos moltors, ara sí, i les dues gaseles amb les palmes de la victòria. És una pintura típicament cristiana d'aquest moment final, i aquestes pintures ara ja no estan aquí, les vam haver de treure perquè es fan malbé quan excaves, sobretot el que són les pintures es desfan de seguida. Llavors va venir un restaurador especialista en extracció de pintures, que és una tècnica similar a com es van extreure les pintures romàniques de taüll. Aquí el suport a sobre no és pedra, és tubot, clar, i encara es costa més. Llavors primer li posen unes gasses amb una resina sintètica, i llavors quan ja la tenen ben enganxada, per darrere les van separant de la paret, i quan les tenen ja extretes, han de netejar molt bé i les positiven.
És a dir, les tornen a enganxar amb un suport, generalment fusta, i aleshores amb acetona el que fan és treure l'avena i la resina i queden perfectes. Aquestes pintures van ser exposades al Museu del Caire i ara es troben al Museu Copte del Caire. Una altra de les zones d'aquesta fortalesa és la basílica commemorativa, que està encara per excavar, però jo els he volgut ensenyar més que res perquè vegin l'estructura, no? Perquè amb la capçalera tripartida, que hi ha un podi, és a dir, la típica construcció d'una basílica cristiana, amb tocs egiptitzants, com és aquestes pintures d'aquests arbres, que són sicòmors, que l'ha relacionat amb el moment, tornar la vida dels difunts. Això és de tradició faraònica, és a dir, hi ha alguns elements faraònics que es conserven en època cristiana, no gaires, perquè una nova religió no agafarà elements iconogràfics de la religió pagana, però sí alguns elements sueltos, perquè el sicòmor durava, ells pensaven que durava per sempre, per tant, és un element d'eternitat. Però el que és molt interessant en aquestes dues làpides que es van trobar amb aquesta basílica, per la qual ens està dient que al final de la vida d'aquesta basílica va ser un lloc on s'enterraven gent important, però sobretot perquè, fixin-se, bueno, són uns enterraments privilegiats, aquest és un prior que es deia Menes, que diu, Senyor, dona repòs a l'ànima del teu servent Menes, prior del monestir de Sant Siríac, això és el mes, el dia 15 de la indicció 4. Què vol dir indicció? Indicció se'n diu el moment en què els senyors d'Uxirrinc havien de pagar els impostos a Roma. Per això és tan difícil de saber la data exacta, perquè el quart dia de la indicció o el quart mes de la indicció ells ho sabien, però no diu de quin any. Per tant, és molt difícil saber de quin moment concret és, perquè per ells devia ser molt important pagar impostos. Però l'altra làpida és molt més interessant perquè diu, en el mes de Hoyak, ja sabem quin mes és, el dia 20, indicció 14, l'any 402 de Dioclecià. Se'n recorden que els he dit que Dioclecià va canviar la numeració dels anys, bueno, a partir de l'era de Dioclecià, correspon al 685 després de Crist. Per tant, després de la conquesta àrab, que va ser el 640. És a dir, encara en plena conquesta àrab funcionaven les esglésies cristianes a Uxirrinc. O sigui, a poc a poc. No? En aquesta basílica se n'han trobat també uns relleus que possiblement venen de l'Ossireion, que van ser reaprofitats, que recorden molt els que hem vist abans. Bueno, aquí veiem una ofrena de mat i la figura d'un faraó. Però sobretot el que hi havia en aquesta basílica, que a més els he portat dos exemples, són aquests magnífics relleus cristians. Són una preciositat. Aquí veiem bueno, flors, la vinya, etc. Però hi ha una perdiu pintada de verd. Verd, el color d'Osiris, el color de l'esperança, i la perdiu relacionada amb l'ànima del difunt. És guapíssim aquest. I altres amb l'esvàstica i l'aneguet i els peixos de tradició molt faraònica. Però tot el peix també té tradició cristiana. No hem d'oblidar que el nom de Crist és el nom que rebia, o sigui, les inicials del nom de Crist són el nom dels peixos en grec, no? Ictis, Jesus Christus Theos Ius Soter, és a dir, Jesucrist, fill del Déu Salvador. Per això hi ha tantes representacions del peix en religió cristiana, perquè posant el peix era com si posessin Crist. El peix no és d'Uxirrinc, la imatge aquesta són del Kèlia, del Delta. I fem un gran pas, tornem a la necròpolis alta. A Necròpolis Alta, els he dit abans, hi havia una sèrie de construccions fetes amb tubot que vam descobrir que eren cases funeràries. Què vol dir una casa funerària? Una casa funerària és el lloc on es feien
els cultes funeraris, possiblement d'una cofradia o d'una família o d'un grup homogeni, i constava d'una sèrie d'elements on presentar el difunt, on fer l'àgape funerari. L'àgape funerari, igual que el menjar funerari dels egipcis, que en el primer moment es va mantenir però que després va ser prohibit per la religió, i d'on s'enterraven amb les criptes. Clar, si quan anaven a enterrar trobaven unes tombes d'època grecorromana, no anaven a fer una cripta, què feien? Aprofitaven la tomba, traien els morts romans o saïtes i posaven els seus morts. Per això, aquesta casa funerària té una sèrie de criptes, però també utilitzen antigues tombes. Aquí veiem una reconstrucció hipotètica de la casa funerària, però a mi m'interessa més que vegin això. Aquesta casa funerària tenia una gran aula, és a dir, un gran espai, on van sortir dues pintures i un pou tapat per dues lloses que anava amb una d'aquestes criptes on s'enterraven els morts. El pou estava tapat per aquesta estela que estava cap per avall. Quan la vam aixecar, vam veure que tenia forma d'obelisc i hi havia la representació d'una família. És la família, la família santa, és a dir, la Mare de Déu, Sant Josep, i aquí al mig hi hauria el nen, doncs no ho sabrem mai. O és la representació d'una família cristiana propietària de la tomba, això no ho sabrem. El que sí és que la representació del personatge masculí té una corona vegetal que no sembla que sigui Crist, tot i que la fesonomia podria semblar-ho, sinó sembla més aviat Sant Josep o un personatge no santificat, sinó, com si diguéssim, porta la corona vegetal de la victòria. No ho sabrem, a més aquesta té història, perquè quan la vam trobar, que estava cap per avall, i vam veure que tenia restes de pintura, vam agafar tots els restes que vam trobar al voltant, la teníem a la porta, dins de casa, i tots anaven intentant acabar de muntar el puzzle, no? Que era, fins que els restauradors van fer la seva feina, no? Però tots vam estar tota la campanya intentant, amb els bocinets que vam trobar, intentàvem fer tota la... fer el puzzle de la imatge. Ai, no, jo de veritat, no és el meu això. Però una de les pintures més divertides és aquesta. Tots coneixem el mite de Jonàs, que diu Jonàs va ser engolit pel... Nosaltres diem la balena, però de fet diuen el monstre marí, el cetos. A Oxirrinc pocs monstres marins devien conèixer, però sí que tenien el monstre del riu, que era el cocodril. I aquí veiem el cocodril, el pobre Jonàs aquí traient les potetes mentre se'l van menjant, i apareix, aquí es veu millor, com Auron apareixen sempre a les persones santificades. I aquest és el personatge de Crist. Per què és tan important les representacions de Jonàs en les representacions cristianes? Per què s'assimila a Crist? Crist va morir, va ser enterrat i el tercer dia va ressuscitar. Aleshores, Jonàs va ser engolit, va estar com 3 dies al ventre del monstre i el tercer dia va ressuscitar com a Crist. Per tant, la similitud. No solament en pintures, ara els mostraré un teixit copte que està al Museu del Louvre, que no ve d'Oxirrinc, però perquè vegin que la similitud amb la nostra pintura és bastant evident. I una altra de les pintures que flanquejaven l'entrada a una d'aquestes criptes és l'àguila, Àguila Horus,
potser no, però sí que és la portava, la pujava a l'ànima fins al cel. Què porta el bec? Porta una creu ansada. Però de fet, la creu a l'Ankh és un dels símbols que perduren més o dels pocs que perduren a la religió cristiana. En tenim molts d'exemples d'àguiles relacionades amb Ankh. No són d'Uxirrinc, però els hi poso perquè ho vegin. Molt similar, són unes portes i unes esteles. Vull dir que no és nou aquesta similitud. I en aquesta casa funerària, a mi em fa molta gràcia, perquè aquí es veu un llitet. El veuen? Aquí on es posava el difunt en exposició perquè la família i els amics poguessin contemplar abans de ser enterrat. Aquesta casa funerària segur que tenia dos pisos. Aquí, perquè s'han trobat restes de menjar, devien fer l'àgape funerari. I en aquesta paret d'aquí hi ha una de les pintures més maques, que és aquesta. És una pena que s'hagin ratllat la cara, que aquest senyor es deia Foibamon. No sabem si fa referència al sant Febamon, que era un màrtir. És del segle V, inicis del VI. El que els deia abans, la creu és un element infame perquè es converteix en l'element on va morir Crist, però no sé per què no surt aquí tota la lletra, però és igual, però després sí que es converteix en la imatge del triomf de Crist. I la corona simbòlica és la corona de la victòria que estan representades en època romana. Aquí ho té tot, el difunt, possiblement la seva mare darrere, la corona gamada, la creu, el crismó, l'alfa i l'omega. És a dir, tot el compendi amb aquesta pintura. De crismons en tenim molt, saben que el crismó és el nom de Crist, del nom de Crist, però potser la pintura més maca i més interessant és aquesta, que si volen els hi poso el dibuix que es veu millor, en el qual veiem, és una pintura que té moltes fases, personatges que per desgràcia no sabem, segurament és un militar i un personatge civil, les palmes de la victòria, això és més antic, és d'una fase anterior, però de l'última fase hi ha una escala que porta a un temple que sagrada està tapada amb aquestes cortinatges i amb un cancell. Això, molt, reminiscències molt faraòniques de pujar al temple, els antics egipcis sempre pujaven al temple i mai la figura de la divinitat era visible. Era, sempre estava tancada amb un naus o estava coberta de cortinatges. Aquí es van alternant les creus gamades i les creus. I això ens recorda molt un teixit copte, que tampoc és d'Uxirrinc, però recorda molt, que també prové d'un lloc sagrat amb alternacions de Ankh, creus, crismó, etc. No? És aquesta idea de la unificació del símbol de la creu. Hi ha una altra casa funerària també interessant, no tan interessant com aquesta, que és la 1, la número 2, per les seves pintures, però que molt ràpid, aquesta és l'excavació de la casa, i les pintures, aquesta és la més important, que fa referència a el vell i bo amant de la família es va dormir, és a dir, es va morir, el nom del difunt no el tenem, de Poloni, de 23 anys, es va morir el mes de Mesore, el primer dia de la indicció. Veuen com sempre fan referència a aquesta indicció que no sabem. Hi havia una capella funerària relacionada amb aquesta casa que, fixin-se amb la decoració, torna a tenir sicòmors, aquest arbre del més enllà, com si diguéssim. I ara, molt ràpid, els hi vull ensenyar dues parts de la necròpolis, la gran basílica i una petita església funerària. I primer de tot, dins d'una tomba d'aquestes individuals va aparèixer una cosa singular. No us he posat massa, perquè no
potser no els agraden excessivament. Però aquest sí que els hi vull ensenyar perquè al costat hi havia aquest element que va resultar ser un tinter, és a dir, és un estris d'escriure. Aquest senyor de 16 anys tenia el tinter, el càlam i un estoig on guardava els seus estris i la ciutat dels papirs, amb tants papirs, segur que molts sabien escriure, però nosaltres no havíem trobat mai uns estris d'aquests escribes. M'hi ha fet gràcia ensenyar-los. Funerària petita, amb una església que veuen feta de tubot, amb tres naus, encara vam trobar in situ els capitells i les bases, que els hem guardat aquí perquè a l'hivern això ho tapem perquè no es facin malbé, i hi ha, hi ha la cuina dels sacerdots, i aquesta part d'aquí eren els llocs on dormien els sacerdots funeraris. A la part de la cuina es van trobar aquestes grans tenalles, típicament d'època cristiana, maquíssimes. Aquest és una vista dels... Quan dic capitells, no són capitellets, són grans capitells que venen també d'algun altre temple ptolemaic o romà. I molt ràpid, perquè això sí que els hi passaré molt ràpid, una sèrie d'habitacions on s'enterraven. Això està per excavar. Estan plenes de morts. A més, hem pogut excavar una. La meitat, els morts estaven sobre unes estores, amb el cap sobre un maó, i ja veuen que l'aixovar, aquest és el problema, en època cristiana, aixovar. No necessiten endur-se'n res al més enllà. El trobem en època pagana, però no en època cristiana. Amb tota aquesta excavació, un cap d'una terracota, mig estoig de col i un dau. Bueno, aquí es veuen les criptes, dues llànties i poca cosa més. I aquí, en aquesta estructura, és on es devia posar el difunt perquè fos com aquest llitet que hem vist abans a la casa funerària per ser visitat per la família. Hi ha tombes individuals en aquesta època, sense cap cosa especial, potser aquí una creu i una estela, i en aquests 5 minuts que em queden els explico aquesta gran basílica que he anat repetint durant tota la xerrada i que d'aquí sortia la via que portava cap a l'Ocireion. Què és aquesta basílica? És el temple de Serapis, que parlen els textos? No ho sabem, possiblement. És la via processional cap a l'Ocireion, té una cripta cristiana, que l'hem creat, que és això d'aquí, és una basílica de 5 naus, que va del segle IV al VII, i un cop abandonada, és el lloc d'inhumacions individuals. Tenia una gran avinguda amb doble via, amb grans columnes i capitells molt similars als que els he ensenyat abans. Aquesta és la cripta, que estava plena de capitells i de columnes que vam haver de treure, però aquesta, que segurament prové d'un edifici faraònic perquè és una columna de granit, que prové de Suan, que és immensa, aquesta no la vam poder moure. No teníem les grues necessàries i vam dir, bueno, es queda dins. L'hem cobert, aquesta cripta, amb un estil bastant similar a les cobertes que els he ensenyat abans, amb uns pals de fusta i ja veuen, no?, la part moderna i la part antiga. El que fem sempre és fer unes fileres de seguretat per protegir el mur i sobre això es construeix la teulada. Però aquestes criptes estan plenes de pintures. I aquesta pintura, que primer va sortir la part de dalt i abans la vam haver d'engassar perquè no es fes malbé i els anys següents es va excavar la part de sota i ara també està extreta, té història. Quan nosaltres acabem l'excavació fem un informe
que el presentem al Servei d'Antiguitats. I el fem en francès, en anglès i el tradueixen a l'àrab. I després el donen les notícies. I el que de l'informe era, a la cripta va sortir un personatge dels primers temps del cristianisme. Per què? Per la seva iconografia amb aquests ulls i aquests rinxolets era d'un moment inicial del cristianisme, com la imatge més antiga de Crist. Amb la qual cosa, això va ser un rebombori i el doctor Padró, que és el director de les excavacions, va rebre fins i tot trucades del Vaticà perquè li expliquéssim quina era la imatge més antiga representada de Crist a Oxirrinc. Que les traduccions, no, poden arribar a moments difícils. Altres pintures, aquestes ja són més tardanes, veiem aquí els sants amb el nim i una altra, hi han moltes capes de pintures, una sobre de l'altra, queda un personatge amb un incenser i amb això són les 9 en punt, acabo. He fet un recorregut, jo crec que ràpid, però que ha estat bastant intens, sobre els últims moments dels cultes pagans d'Oxirrinc, els primers moments de la instauració del cristianisme. Quan van arribar els àrabs, tot això es va anar perdent. Hem vist que no de cop, sinó a poc, i ha quedat sota les sorres del desert fins que hem arribat nosaltres. Aquesta feina l'hem pogut fer gràcies a l'equip d'excavació i també, com no, als sponsors, no? Els, que són, com poden veure, molts, no tots han estat patrocinadors en el mateix moment, però sí que en algun moment o altre totes aquestes institucions han ajudat a que haguéssim treballat aquests 25 anys i haguéssim pogut, doncs, fer la nostra feina. Moltíssimes gràcies.